Pep. Hola, Pep, com anem? Molt bé. Què tenim avui aquí? Avui farem un experiment en el qual sintetitzarem brom. Brom? Si recordes, fa uns dies vàrem veure un experiment en el qual sintetitzàvem iode. I tant. El iode i el brom el varen descobrir més o menys a la mateixa època, a principis de l'any 1800. Al brom li varen posar aquest nom perquè feia molt mala olor. I la paraula brom significa fètid, en grec. I ja veuràs aquí la pudor que farà l'experiment, en el qual barrejarem un compost que conté brom, sí, però amb un estat d'oxidació molt gran. Es tracta del bromat de potassi. I el barrejarem amb un reductor, que és el sofre. El sofre i el bromat els farem reaccionar per donar brom. I nosaltres veurem el brom com un vapor de color tarongós. Si recordes el iode, que és de la mateixa família d'aquests compostos, un halogen, era d'un color violeta. Sí. Aquest el veurem d'un color força més taronja. I per desencadenar la reacció farem servir àcid sulfúric. Aquest és un experiment, amics, que no podeu fer a casa, perquè manipular àcid sulfúric és molt perillós. Doncs Pep, anem a fer l'experiment. Vinga. Començaré per posar-me les ulleres. I tant. I el que hem de fer primer de tot és barrejar el bromat de potassi amb el sofre. I això ho farem amb una càpsula de porcellana. Molt bé. I ara el que faré serà un pilonet a damunt d'aquesta placa de vidre. I ara aquí al mig hi hem d'afegir unes gotetes d'àcid sulfúric. Per això he fet aquesta forma com de volcà. Perquè aquí al mig és on posaré les gotes de sulfúric. I ara sí que fem bé de portar ulleres, Pep. I tant. Renoi, espectacular. Molt xulo. A part dels vapors taronges, s'ha observat flama i tot aquí. Perquè la reacció és tan energètica que fins i tot se genera llum. Ja ho has vist. I tant, i tant. I fixa't a la pudor que fa. Sí. Llàstima que els nostres amics no la senten. Malgrat això, el brom té aplicacions interessants. Com per exemple en aquesta fotografia. Mira, en aquí precisament hi ha el meu pare i uns amics seus en aquesta foto de l'any 69, que era l'últim viatge que va fer el tren de Sant Feliu. En els papers fotogràfics hi ha bromur de plata. El bromur de plata s'ennegreix quan hi toca la llum i per això podem veure aquestes diferents tonalitats que van des del blanc fins al negre. Que curiós. És molt maco. La química, ja veus, Pep, que és present a per tot arreu. I tant. Doncs amb aquests experiments i els que veurem els dies següents, podreu comprovar que la química és molt i molt interessant. Fins al proper dia. Fins la propera. Què?